Seguim en directe la nostra gent i entrem ja en l'última entrevista d'avui. Aquí al plató ens ha vingut a veure Conxita Solans de Tràngol, Centre d'Estudis de Vinaròs, que bueno, en definitiva jo la relació amb la Conxita l'hem tingut sempre via telèfon, via WhatsApp i via correus electrònics de les diferents persones que hem entrevistat igual presencialment que telemàticament de les diferents conferències i tot el que hem anat fent des del Centre d'Estudis de Vinaròs, Tràngol, i que, lògicament, amb la pandèmia doncs, va quedar tot parat, tot tancat, no es va poder continuar en aquesta tasca, però que ja es torna a reprendre, torna a haver la nova temporada de conferències, presentacions, bueno, en definitiva, treball de territori, donar a conèixer el que sempre hem dit, el que és tota la nostra cultura, tot el que tenim aquí a les comarques del Maestrat i de les Terres de l'Ebre. Conxita, bon dia i gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. A la nostra gent en directe aquí al Canal 56. Bueno, estàvem dient que vau arrencar Tràngol en molta empenta, en moltes ganes, conferències, en molta feina, buscant molta gent molt interessant que ens va aportar aquí al programa també molta informació de coses totalment desconegudes, però bueno, ens arriba la pandèmia i pim-pum, ens tanquen el xiringuito i se'ns queda tot. Sí, quina pena, oi? Ens ha trastocat la vida. Bueno, però bueno, esperem, però tinguem esperances de que... Dins d'aquí s'ha continuat treballant, s'ha continuat fent, sí. I ara ja podem dir que tornem a arrencar i que anem a ficar en marxa una nova temporada, perquè de fet esteu quasi bé cada mes feu alguna... Sí. Sí, sí, sí. Si nosaltres podem, cada mes tindrem una activitat, a part de tres activitats paral·leles que, bueno, que ja les anirem programant. Doncs vinga, Conxita, anem a veure què tenim. Tenim, bueno, en primer lloc, és una cosa que ens feia molta il·lusió perquè és d'una companya nostra, és de la presidenta de Tràngol. Ella va fer una tesis doctoral magnífica, que ara s'ha publicat i per la pandèmia no es va poder presentar, i que el dia 12 de novembre la tindrem en viu i en directe i que ens expliqui com va ser la seva voluntat de fer un tema tan complex com és estudiar l'art barroc, i sobretot l'art barroc religiós. I tenim una novetat respecte a la presentació d'aquest llibre, i és que hem buscat un entrevistador o un interlocutor que és llicenciat en art, en una dona llicenciada en art, i que volem que d'una manera s'estableixi un diàleg entre totes dues, perquè comparteixen els mateixos interessos, i al mateix temps perquè això al nostre públic li crea, com jo crec que li crearà, com un interès afegit el conèixer l'obra i conèixer la persona. És important. Jo penso que ara anem cap a aquesta dinàmica, no sols de conèixer l'obra, sinó de conèixer les persones que hi ha darrere de l'obra, la que l'han elaborat. Penso que nosaltres ho hem vist en altres llocs i és una experiència molt novedosa i molt interessant. I això serà el dia 12? El dia 12 de novembre. On? A l'Auditori Carles Santos, de la Fundació, que bueno, nosaltres quasi tenia que haver començat per dir que gràcies a la Fundació que ha obert les portes, nosaltres tenim... Podeu tornar a activar... Tenim un espai per poder-nos manifestar. Perdó. Sí, tranquil·la. Bé, nosaltres, de fet, també hem de dir que durant la pandèmia, quan va traure el llibre l'Esther, vam fer una entrevista, vam estar parlant per el llibre i també hem de dir que el dijous que ve la tindrem aquí, el dia abans de fer la presentació la tindrem aquí també perquè ens acabi de posar en marxa, perquè bueno, m'imagino que estarà més que il·lusionada de poder presentar a casa seva. Sí, sí, ha estat molt dur perquè, perdó, el que interessa és això, que el que tu fas sigui conegut, perquè precisament la segona presentació que tindrem al desembre és una cosa que també a tots ens feia molta il·lusió, en particular a mi, que és el llibre del mercat. El llibre aquest que nosaltres vam fer l'exposició, que va quedar molt bonica, però que va tenir molt poca, una visió molt limitada, d'una exposició molt limitada de dies, i que vam insistir molt en que la Regidoria de Cultura la pogués publicar com si fos un catàleg, o una mica més que un catàleg,
perquè és part intrínseca de la història de Vinaròs i de les vivències, a més, d'una època que abasta molts anys, des de 1845 fins al 1929, que es va poder construir el mercat, i a més, tota la trajectòria que el mercat ha tingut fins ara, fins convertir-se quasi en una icona del poble. I bueno, doncs no vam aconseguir que l'Ajuntament pogués implicar-se en aquest projecte, segons ells, per falta de pressupost, però hem aconseguit que la Diputació de Castelló ens ho subvencioni. I això ha estat una gran satisfacció per a nosaltres, que la diputada de Cultura de la Diputació ens ho subvencionés, bueno, ens ho concedissin. I a més hi haurà una novetat amb la presentació d'aquest llibre, que és que nosaltres no ho podem vendre, perquè és una subvenció. Per tant, l'edició és curta, no és molt llarga, i les persones que vinguin a la presentació del llibre els la regalarem. Ah, molt bé. Molt bé, molt bé. I aquest llibre qui l'ha fet? Pues ho sento dir, però jo. Bueno, pues ja és el que et tocarà, perquè això quan ho presentareu? Al desembre. Al desembre, és el que et tocarà al desembre, no? Taules de venim sí. Amb el llibre. Sí, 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 sí. Sí, la veritat és que ha sigut una feina de 3 o 4 anys d'investigació. No és un llibre, no, o sigui, l'exposició ja va ser molta investigació, però jo vaig estar 3 anys investigant per poder no sols explicar al mercat, sinó totes les diferents propostes que van haver per arribar a tenir un mercat, que allò va ser una lluita social i política, perquè entremig es van barrejar moltes coses, i jo penso que és part de la història de Vinaròs, coneixeu. Pues això és un tema que tindrem al desembre i ja quedarem perquè vinguis a parlar. Ah, doncs gràcies. Com dia número, de tu libro. Sí, sí, bueno, això em costa una mica, però sí. Bueno, sí. No passa de fer. Sí, sí. Siguient acte, siguient activitat. Bueno, doncs la siguient activitat és molt interessant. Ja canviem de registre, i ens n'anem a la clàssica presentació de conferència, a la clàssica conferència d'un professor de la Universitat de València que va tenir la diferència de fer una entrevista online per poder parlar d'una conferència que teníem pactada abans de la pandèmia, que és sobre la maçoneria a la província de Castelló. Recordo perfectament l'entrevista. Sí, però és que a més hi ha ara un valor afegit, i és que ha pogut incorporar en tot aquest temps molts més coneixements sobre la maçoneria que afecta Vinaròs. I llavors això és interessant per a nosaltres, per a la nostra història. Per a quan la tenim? Per al aquesta gener, la tindrem al febrer. El 28, sí, sí, ja tenim data. Ai, el gener, perdó, el 28 de gener. Bueno, haurem de tornar a parlar amb ell, també, sí, no? Sí, perquè sí. Lògicament, ja saben, i si no ho saben els nostres telespectadors, els que ho saben els ho recordem i els que no els ho diem, de que la nostra gent, pues, amb Tràngol, intentem donar visibilitat de totes aquestes conferències i a tothom que porten per fer una conferència, pues, els intentem entrevistar. És Conxita qui ens passa la informació, qui ens passa els contactes, perquè considerem que, en definitiva, tot el que s'està fent és donar a conèixer el nostre territori, el nostre patrimoni cultural, històric, i nosaltres ens hem de fer ressò. La maçoneria va ser una entrevista molt interessant. Molt interessant. Doncs imagineu-vos sentir-lo amb ell parlar en persona i poder estar davant d'un públic. I ara, si a més també estem parlant de que té més informació sobre la maçoneria a Vinaròs, doncs no deixa de fer també una entrevista que confiem en poder-la fer. Bueno, suposo que a Vinaròs hi ha la comarca. Hi ha la comarca, exacte. És una entrevista que ens agradaria, procurarem fer-la, perquè és molt interessant també donar-li aquesta... És que el professor Sant Pedro és un gran... El ser professor ja tenen gran facilitat de poder comunicar. Ja ho lligarem en temps, perquè serà molt difícil que us pugui vindre aquí en un dijous, però el que farem serà telemàticament com vam fer l'altre. Perfecte, sí, sí. Ell no tindrà, és molt amable i no tindrà cap inconvenient. Bueno, passem a la... Seguim viatjant. Sí, viatgem. El mes de febrer tindrem a una associació amb NAL, que també vam tenir una entrevista amb ells, que ha elaborat una cosa interessantíssima, i és el mapa de residus tòxics que hi ha al terme de Vinaròs, per conscienciar a la ciutadania i estimular l'Ajuntament, que ha de prendre consciència d'aquest greu problema, perquè si tenim residus tòxics vol dir que és un perill també per les persones. Sí, però això és un problema que no és de Vinaròs, és un problema que em penso que tenim tots els pobles o que tots els pobles de la comarca. Sí, el que passa és que nosaltres per sort tenim aquesta associació que s'ho ha pres molt seriosament, i que al fer un mapa podem situar on hi ha els llocs de perill o els llocs que s'han d'eliminar o que s'han de... Molt bé. Sí,
sí. Estem en converses amb l'Àngels Collado, també. També la vam tenir al programa. Sí, que té una conferència interessantíssima sobre la prostitució a la província de Castelló i en particular a Vinaròs. Jo vaig estar parlant amb ella i vam gaudir de la conversa, perquè és un tema, bueno, una mica, és un tema delicat, perquè parlem, sí, de dones, parlem de dones. Recordo i parlem que vam estar fent també l'entrevista amb l'Àngels, sí, que com no es va poder fer, però l'entrevista sí que la vam fer, sí, i també ens vam quedar una miqueta en ganes, perquè es va explicar bastant de la senyora, de les cases, sí, dels, sí, llocs. Sí, ho té tot ben documentat, ho té molt documentat. És un tema molt interessant, perquè el tema de la prostitució és un tema que és tan antic com el món. Sí, sí, sí. I quan implica dones, ara que estem tan conscienciades totes les dones del que significa tenir que vendre el cos per poder subsistir, i més en aquest temps tan complicat que estem vivint, amb tantes crisis i tanta misèria, el tema és molt punyent. Molt, molt, molt punyent, molt punyent. Després de l'Àngels Collado... Pues ja cap a l'abril tindrem el Josi Ganser-Müller, director de teatre, i ens vol explicar les seves experiències durant 20 anys com a director del Festival de Comèdies de Peníscola i com va viure la filmació del CIT, una cosa que ens interessa. Jo era molt joveneta i me'n recordo que gent de la meva colla va anar durant la filmació i els pagaven diners i els donaven un entrepà per fer d'extres. Clar, això són vivències que la gent de Vinaròs gran les ha de tenir. Però és que, a més, ell aquest any s'ha celebrat l'any Berlanga, o s'està celebrant l'any Berlanga, i ell ha tingut una participació molt activa perquè ha fet una mena de recreació de la pel·lícula Calabuig amb un espectacle pirotècnic que es veu que va ser una cosa espectacular. Volem que ens ho expliqui, a veure com va anar. I finalment tenim una autora vinarosenca que acaba de publicar un llibre amb l'editorial Aliança, el qual vol dir que és un llibre seriós i acadèmic, en el que recull textos de Confucio. Penso que també en un moment en què hi ha una crisi de valors, també escoltar no sé, la filosofia, escoltar les paraules, perquè aquest llibre està fet com una espècie de diàlegs, les analectes, com ho va fer Plató. I aquestes menes de reflexions crec que són molt adients pel moment en què vivim, i més, doncs, bueno, que és del segle V abans de Crist, i arriben en un moment oportú, és curiós, oi, que una persona tan jove, que està fent una tesi doctoral, que l'ha feta, això l'han publicada, sobre un personatge que es traspassa amb el temps. Tot és ajuda, tot ajuda. Interessantíssim. Tots els temes, conferències, llibres, tot interessantíssim. És a dir, comencem setmana que ve, el dia 12, amb el llibre de l'Esther Forner, de l'Esther Forner Caballero. I anirem seguint fins al mes de maig. No, tenim l'abril ja cobert. L'abril. I no acabem. Bueno, de moment, fins a l'abril ja tenim la programació preparada. Sí, i ens anireu tenint al dia per poder donar la informació adequada de cada... I també jo, com a última, no sé, com a última notícia o com a de tràngol, és que podem dir que veritablement estrenem una web. Ha estat un projecte que l'hem arrossegat durant bastant de temps i que ens ha encallat moltes vegades. Ara, finalment, la tenim ja, perquè volem una web que sigui ambiciosa. En ella es recullen totes les nostres conferències, per qui les vulgui recuperar i tornar a llegir. I també volem obrir un espai com una plataforma perquè especialistes en totes les disciplines puguen incorporar articles que potser els han publicat ja en revistes o conferències, tot això incorporar-ho a la web perquè pugui ser un material de consulta. Molt bé, perfecte. Doncs molt bé, Conxita Solans, de Tràngol, Centre d'Estudis, moltes gràcies per haver vingut, i com el que et deia, la setmana que ve tindrem aquí Esther i després ja ens anirem, com sempre, estant en contacte per anar donant informació de cada una de les activitats que aneu preparant. Doncs moltes gràcies. Molta sort, molts d'èxits, que no es tornin a tancar, que no es tornin a fer parar. No, per favor. Que no es tornin a fer parar, perquè... Jo crec que estem tocats potser emocionalment, però més forts, també.
estem més preparats. Allò es va agafar molta sorpresa. Jo em penso que les coses les farem bé i nosaltres des d'aquí continuarem donant-li suport i molta empenta a tot el que és territori. Conxita, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Sí.